Hola, em dic Joaquim Brutau i us parlaré sobre mitologia grega, sobre les llegendes, personatges de la mitologia grega. Parlaré d'una manera senzilla, planera, entenedora i ho faré amb 50 capítols que cada un d'ells serà protagonitzat per un dels personatges mitològics. Començarem els déus antics, la formació del món, després vindran els déus olímpics, la rebel·lió, i llavors ja aniran venint cada un dels personatges del que és la mitologia. Espero que us agradi. Si hi ha algun personatge dels que esteu interessats en conèixer la seva vida, en conèixer el que van fer, només teniu que posar-ho en els comentaris i llavors l'incluiríem en els que estem preparant. No hi ha cap problema amb això. Espero que us agradi, espero que pugueu seguir això.